Bon dia a tots, gràcies per vindre i també gràcies per convidar-nos. Jo sóc l'Esther, ell és el Xavier, jo sóc la coordinadora de projectes i el Xavier és biotecnòleg format aquí a l'Autònoma, però a part és voluntari i tresorer d'Amical Wikimedia. Sóc l'entitat que vetllem pel coneixement lliure i fomentem, dinamitzem, vetllem per lo que és la Wikipedia en català i els seus projectes germans. Llavors, doncs, moltes vegades som doncs, la gent que impulsa diversos projectes no, amb la Wikipedia és protagonista. Llavors, avui presentarem no, una faceta d'aquest tipus de projectes on la Wikipedia pot ser protagonista, que justament és la intersecció de lo que és el món educatiu, els recursos educatius en obert no, i la Wikipedia i els seus projectes germans. Llavors el Xavier farà aquest primer pas, la primera part de la presentació, donant un context més general, llavors ja passaria a donar una mica més de detall dels projectes d'EduWiki. Sí? En primer lloc, potser no, jo, tots esteu avançats, segurament tots heu fet servir la Wikipedia, però és interessant de saber quins són una mica els dos pilars a nivell acadèmic en els quals es fonamenta. El primer de tots hem estat parlant d'Open Access, hem estat parlant de llicències Creative Commons, però és una mica interessant de veure quines implicacions tenen sobre la Wikipedia, quines són compatibles, quines no. Si us hi fixeu, aquí tenim tots els tipus de versions o tots els tipus de pilars sobre els quals es basen les llicències Creative Commons i aquí les tenim llistades. Fixeu-vos que en general totes es basen en el fet de que permeten copiar i publicar, seria una mica relacionat amb el que hem parlat de les 4 R's. Però si us hi fixeu, aquí comencem a trobar creuetes. Comencem a trobar tres tipus de restriccions sobre les llicències Creative Commons. La primera és el fet de mantenir la llicència, és el que es diu el SA, aquest d'aquí. Fixeu-vos que és el SA, que és el símbol aquest d'aquí de poder reutilitzar. Si tenim alguns documents en els quals no es pugui reutilitzar aquesta llicència, això ja ens estem restringint. És a dir, jo trobo un document que el voldria fer servir, per exemple, el domini públic, però està en una llicència Creative Commons que m'obliga a fer servir la mateixa llicència, per tant aquí ja m'estic trobant una primera prohibició. Després ens trobaríem el fet de modificar i adaptar. És a dir, si jo em trobo un esquema d'un paper que està publicat amb Open Access, però que jo per la meva recerca necessito modificar-lo i em diu que no és modificable, m'estic trobant una segona restricció. Per tant, estem trobant diferents nivells a l'hora dels quals nosaltres no podrem fer servir aquests documents en la recerca i tampoc els podrem adaptar, per exemple, perquè seria una plataforma divulgativa com la Wikipedia. I per altra banda, ens trobem el tema de l'atribució. Aquí l'únic que canviaria serien totes les llicències Creative Commons, en el moment que no es necessita una atribució, passen a ser de domini públic, seria la diferència principal, i el problema del comercial. Tot el que inclogui una finalitat comercial queda amagada de la Wikipedia. Per tant, fixeu-vos que ens estem trobant aquestes tres llicències, no comercial no derivada, no comercial amb atribució i no derivada, les quals totes aquestes serien aquesta d'aquí i totes aquestes passen a ser no disponibles a la Wikipedia. Per tant, el fet de no publicar en comercial, el fet de publicar que no permeti comercial, la Wikipedia queda a part, però no només això, sinó que estem frenant la recerca fins a cert punt. És a dir, el fet de poder modificar una recerca o adaptar-la. Això per una banda, el que ens indica és que com més proximitat d'una llicència al domini públic, major retorn de la transferència del coneixement, ja sigui a la Wikipedia o del coneixement universitari en general. Llavors, això seria una banda. Per l'altra, el tema de la bibliografia, que és un dels temes més discutits o que en el món acadèmic es posa més en dubte la Wikipedia. Segurament tots els que dediqueu, per exemple, en el món científic, feu servir el Mendeley. Pels que no esteu gaire avançats aquí al Mendeley, el Mendeley és un gestor de referències. És a dir, jo haig de publicar un document i tinc 30 referències bibliogràfiques que m'interessen, que les tinc subratllades, que les tinc llistades, perquè les quals em serviran després per poder crear la meva publicació acadèmica. Doncs Mendeley pertany al Elsevier. Elsevier és una de les tres grans. És a dir, el món acadèmic es basa en tres... És un monopoli, o podríem dir un oligopoli, perquè n'hi ha dos o tres. Hi ha CS, hi ha Elsevier, hi ha Wiley, i ja està. Tot el que publiquem al final acaba, és una branca i acaba distribuït. Mendeley era una bona iniciativa, era una empresa com a tal, i va ser absorbida per mi. Per tant, la Wikipedia el que fa és utilitzar un altre sistema que és Zotero. Zotero és compatible amb tots els formats d'agrupar referències i bibliografia, però a més permet combinar-les amb les de la Wikipedia i la Wikipedia les absorbeix només introduint-hi el codi ISBN, la URL, la DOI que hem comentat abans,
les absorbeix i les adapta segons cada versió lingüística. Per exemple, quan nosaltres introduïm un ISBN en català a la Wikipedia, tenim un quadre, introduïm l'ISBN i ens genera la citació del llibre basada en els estàndards de l'Institut d'Estudis Catalans. Si aneu a la versió en anglesa, segurament us donarà, em sembla que és el de Chicago o em sembla que és el Harvard... APA, crec, sí, un d'aquests. Llavors, per què vull remarcar el tema de les llicències i el tema de la bibliografia? Doncs per una mica veure quina és la visió acadèmica sobre la Wikipedia. Segurament tots de vosaltres heu dit, ostres, és la Wikipedia una font fiable o no? I si venim aquí i volem parlar sobre què és la Wikipedia, quin és el seu impacte en l'acadèmia, és interessant que fem servir els articles que parlen sobre la Wikipedia relacionada amb el món de l'acadèmia. I hem volgut escollir un parell, aquest d'aquí, d'investigadors precisament de la Universitat de Chicago, i un altre d'investigadors polonesos, el nostre company amic en Wikimedia, que és l'Eduard Aibar. Ell és de la Universitat Oberta de Catalunya, i a més, la seva recerca, el seu camp de recerca del seu departament és l'Open Access, i treballen molt investigant què és la Wikipedia i l'entorn com a tal, l'ecosistema wikipedista. Llavors, voldria primer veure quines són les reticències de la Wikipedia, és a dir, per què la gent no la vol fer servir o per què sempre ha sigut un cliché o un tabú en el món acadèmic. Doncs principalment per dos motius. Molts dels articles parlen, si ens remuntem al 2005, la majoria d'articles i acadèmics deien que la Wikipedia no durarà. La Wikipedia és xupiguai, està basada en una projecció molt naïf de l'acadèmia, però basada en voluntaris, no sobreviurà més de 5 anys. Per tant, en el 2005 ja se li donava una data límit d'extinció a la Wikipedia cap al 2010. Ara mateix, avui dia, està contrastat que és una font, és una primera font, una porta d'accés a nivell mundial. Però encara segueixen havent moltes reticències. Amb aquests dos articles i alguns altres, es poden definir dues crítiques principals. La primera és l'estàndard d'or. Què és l'estàndard d'or? És una relació de correlació, no? És a dir, nosaltres, en el món acadèmic, pensem que com més alt és el factor d'impacte, més qualitat d'aquella recerca. Per tant, vivim en el marc que ha comentat la Teresa, vivim en el marc de més factor d'impacte, una revista de qualitat, sempre de pagament, millor qualitat acadèmica tindrà aquell document. Per tant, si la Wikipedia està citada amb papers de factor d'impacte, la Wikipedia serà millor, mentre que si en alguns camps d'estudi no hi ha citats papers amb un alt factor d'impacte, la Wikipedia serà un nyam. D'acord? És el que diem l'estàndard d'or, és a dir, com més qualitat, com més factor d'impacte, més qualitat. L'altre és el culpable per defecte. I aquí és el que ens hem trobat sempre. Com els estudiants utilitzen el plagiarisme de la Wikipedia, com a docents pensem que aquella font ja ha d'estar vetada. D'acord? Llavors, tenint en compte això, què passa realment? Com relacionem el paywall, el mur de pagament, com relacionem l'open access, com relacionem la Wikipedia? Doncs us he volgut portar realment què diuen els estudis com a tals. És a dir, vosaltres podríem ara aquí plantejar, podríem fer debats, però hi ha recerca feta. Llavors, us intento explicar aquest esquema, no? És a dir, aquell que han agafat, van agafar aquests investigadors, van agafar i van dir, d'acord, nosaltres anem a llistar els 250 revistes amb millor posicionament del món i anem a volcar totes, absolutament totes les referències de la Wikipedia en una base de dades i anem a creuar-les. Llavors ells van dir, anem a agafar i anem a fer què esperem. El que esperem són les dues línies. La línia grisa és allò que esperem que no siguin articles open access i la línia vermella és allò que sí que esperem que siguin open access. Els investigadors van dir, d'acord, nosaltres presumim que els articles open access són més fàcils d'accedir per voluntaris perquè no han de pagar. Per tant, esperarem que la seva presència sigui proporcionalment més elevada als no open access. Doncs els resultats que van obtenir relacionats amb el factor d'impacte, normalment un factor d'impacte es posiciona a partir del 10 cap al 30, va ser realment que la majoria de poc impacte eren no open access, però que en general, com més articles open access hi havia, més els feien servir els wikipedistes, fins a un 47% més. És a dir, que un 47% dels articles tendien a ser open access cap a no. D'acord? Per tant, major obertura del coneixement, hi ha una millor distribució de la publicació en obert cap a la Wikipedia. Què més? Trobem aquest estudi. Aquest estudi és el mateix article que hem comentat abans. Bàsicament aquí es compara quantes publicacions existeixen sobre el camp de recerca. Van agafar aquestes 250 millors revistes i van veure de què parlaven. Per exemple,
sobre odontologia hi ha molt poca bibliografia. Gairebé podem parlar entre 0 i mig milió d'articles. Mentre que, per exemple, de química o de biologia molecular n'hi ha moltíssim. És un camp de recerca que publica molt més. Llavors, quina és la cobertura d'aquestes referències a la Wikipedia? Fixeu-vos que a l'odontologia hi ha molt poca publicació científica, però d'aquesta bibliografia acadèmica que hi ha publicada, la Wikipedia l'utilitza molt poc. I això ho relaciona amb que odontologia, per exemple, és un camp en què l'open access és molt, molt, molt escàs. Mentre que de ciències socials, el nivell de publicació és relativament baix comparat amb altres, però fixeu-vos que la Wikipedia la cita moltíssim. D'acord? Per tant, hi ha camps que estan molt descompensats. Jo, per exemple, per el meu camp acadèmic, que és la microbiologia, l'enginyeria ambiental, trobo que hi ha molta bibliografia sobre, molts articles sobre enginyeria que estan molt sobre el mur de pagament. Per la qual cosa, per mi, quan jo vull editar la Wikipedia, no tinc bibliografia d'on agafar, o bé pels accessos que tinc jo com a acadèmic puc accedir a aquests articles, però penso en un voluntari que no tingui accés cap a allò i no hi haurà retorn d'aquella bibliografia cap a articles acadèmics. Què més? Diu aquí, un article, aquesta és una de les recerques que va fer el nostre company Doraiva, l'Eduard va preguntar a personal acadèmic de dues universitats espanyoles i els va preguntar, vosaltres feu servir la Wikipedia sí o no? Doncs fixeu-vos que va preguntar a prop de 1.000 persones encastades, pràcticament el 60% feia servir la Wikipedia, sobretot pel seu entorn personal i pel seu entorn no professional, dels quals la majoria traslladava aquest tipus d'aprenentatge propi, els traslladava a l'aula sovint al camp científic, molt poc en el camp de les ciències socials. És interessant aquest estudi perquè vaig poder anar a la presentació que va fer de l'article i em va quedar gravada una frase que va dir l'Eduard, que va dir la Wikipedia. La seva conclusió principal de l'article era que la Wikipedia és com el porno, és el porno acadèmic, és a dir, és quelcom que la gent utilitza però que li fa basada de reconèixer. D'acord? Llavors és una bona comparació per veure que nosaltres sempre podem fer servir la Wikipedia en el nostre entorn personal, però hi ha aquest tabú de fer-lo servir després en el que és el nostre entorn professional o acadèmic. Llavors, què es pot concloure d'aquí? Doncs es pot concloure bàsicament dos fets. El primer és que com més recerca open access, més impacte hi ha a la Wikipedia. Per tant, més retorn social en una plataforma divulgativa que al cap i a la fi ens agradi o no, és la primera que està enllaçada i és la primera porta d'entrada del coneixement. I per altra banda, que els propis wikipedistes, diu aquí, distillers of high quality science, són les persones, són un nivell de filtre de la qualitat de la ciència. És a dir, que com més factor d'impacte, més citaran. Per tant, al cap i a la fi, al llarg del temps, els articles de millor qualitat i aquests articles de millor qualitat que estan en open access són els que acaben, d'acord? A la Wikipedia i, per tant, els que, com aquí diu, ajuda a popularitzar els nostres camps de recerca cap al benefici d'una societat més àmplia. Per tant, cap i a la fi el que trobem és que la pròpia recerca acadèmica té un argumentari acadèmicament favorable i amb experiències d'èxit. Llavors, a partir d'aquí, què podem traslladar al context catalanoparlant? Bàsicament unes pautes de recomanació professional, que vam tenir la sort de poder contribuir a que la Fundació Espanyola per la Ciència i la Tecnologia, juntament amb la UOC, ResearchCaixa i un projecte europeu que hi havia que era Wiki for Europe, es va poder crear guies docents de bones pràctiques, és a dir, primer bones pràctiques per crear projectes acadèmics en els quals participin alumnes, amb consells, recomanacions, però també per altra banda hi ha de recomanacions per editar el contingut científic per investigadors. En aquest cas, inclou la transmissió de la recerca, sobretot tenint en compte un tema que sovint ens perjudica, que és el tema del conflicte d'interessos. És a dir, que nosaltres estiguem fent una recerca acadèmica i puguem contribuir al nostre camp d'investigació cap a la Wikipedia, sempre ha d'estar subjecte a que nosaltres no fem un abús de les nostres pròpies referències, que no fem servir una sobrereferenciació, que tinguem en compte l'admissibilitat i que tinguem sobretot també en compte el tema de la temporalitat i la recerca primària. No hem de deixar de pensar que la Wikipedia és una font terciària, és una enciclopèdia. Per tant, tot el que sigui recerca primària i un camp molt innovador potser no pot tenir espai a la Wikipedia, o no encara i el tindrà d'aquí 5 anys. Tot això està recollit en aquestes guies de recomanació. També intentarem penjar aquesta presentació al DDD de manera que tingueu accés i pugueu fer una ullada. I amb això passo el torn de paraula a l'Esther, que us explicarà una mica com funcionem a mica Wikimedia amb els nostres projectes de Wikimedia. Sí, el Xavier ha fet aquesta presentació més de concepte, més d'argumentari, no?
es veu, o sigui que el món dels recursos educatius en obert i la ciència oberta i la Wikipedia són aliats naturals, o són dos plantejaments que junts doncs, funcionen molt bé. No? Llavors, des de Amical Wikimedia, ja fa uns quants anys, no, que doncs, hem vist que amb el que és amb escenaris d'ensenyament-aprenentatge, no? Fins ara parlàvem molt de recerca, de publicar, de transferir coneixement, doncs amb escenaris d'ensenyament-aprenentatge també hi podem jugar. Llavors, fa uns quants anys que des d'Amical Wikimedia hem establert aliances amb espais educatius i hem dut a terme projectes justament on l'ensenyament i l'aprenentatge passen a ocupar un rol central. No? I llavors tenim un portal dedicat a educació que és on trobareu tots els recursos. És el que nosaltres coneixem com els projectes EduWiki i ara en parlaríem una miqueteta. Al final, el plantejament de la gran majoria de projectes EduWiki que nosaltres donem suport, acompanyem, no? o impulsem, bàsicament la idea és doncs, això, justament el que diu a la presentació del portal, no? Doncs que els alumnes, en lloc de consultar la Wikipedia i prou, o copiar la Wikipedia i prou per fer els seus treballs de curs, siguin, no? els que escriuen la Wikipedia, no? que facin justament aquest exercici de lectura, comprensió, síntesi i projecció, que abans es feia doncs, amb papers, amb un plec de papers entregats al profe, que es llegien el profe i l'alumne i ja està, doncs, generant quelcom doncs, que acabi sent una cosa útil per a tothom, no? que hi ha un retorn social al darrere, etc. No? Llavors aquest és el nostre plantejament i clar, doncs, considerem que té molts beneficis. No? És el benefici potser el més clar que és, almenys a nivell personal, el que veig jo no? és doncs, l'adquisició de competències, no? plantejar un projecte educatiu, no? doncs que els alumnes en lloc de fer un treball de curs típic en facin, redactin continguts per la Wikipedia, doncs l'adquisició de competències el ventall s'amplia molt més. No? Doncs, tenim cobert tot el tema de l'adquisició de competències digitals, tota la qüestió de doncs, redacció de textos específics. No? La Wikipedia al cap i al fi és una enciclopèdia. No és un diari, no és un blog, no és... No? S'ha de tractar d'una manera molt concreta, no? doncs allò, pensant molt amb el lector, que s'està fent un text divulgatiu, que no s'està fent un text amb llenguatge específic o molt especialista. I a més, hi ha aquesta cosa que no passa amb els treballs de curs, no? que un alumne fa de manera individual, sinó que s'entra en un univers de treball col·laboratiu. I és un treball col·laboratiu amb desconeguts, però al cap i a la fi és una competència que ara doncs, se li dona molt valor. No? Però tenim tot el tema de les competències digitals, però tot el tema del treball en equip, del treball col·laboratiu, és algo molt valuós i la Wikipedia és un camp on es pot desplegar molt l'adquisició d'aquesta competència. Llavors, doncs, per la banda dels estudiants creiem que els beneficis són molt importants i per la banda del professorat també. O sigui, al final el que canvia és l'escenari. Realment, o sigui, jo he vingut aquí a convèncer-vos, ja tenim gent convençuda, no? però a convèncer-vos sobretot que al final continuen fent un treball de curs i l'aprenentatge el realitzen igual. El que canvia és l'escenari. O sigui, faran els alumnes doncs, aprendran a la biblioteca igual i redactaran un text igual, però aquest text és que passarà a estar disponible per tothom. I això jo ho trobo, doncs, a mi m'omple de joia, per dir-ho d'alguna manera. El fet de que els alumnes, doncs, el seu treball individual a classe passi a ser algo que la societat se'n pot beneficiar, doncs és molt important. A nivell de professorat, clar, estem parlant d'innovació docent. Bueno, potser treballar a la Wikipedia i treballar en aquests contextos fa 5 anys sí que era innovació docent, ara ja hauria de ser una cosa normal, plenament assumida, no? que els alumnes fessin coses que no fossin entregar 4 papers grapats al profe o penjar un PDF al campus virtual. No? O sigui, realment és innovació docent, el que passa és que doncs, s'hauria de consolidar més. I també pel professorat, jo crec que un dels grans beneficis que aporten aquest tipus de projectes és la transparència. La Wikipedia té la particularitat no? doncs que és molt transparent, es poden veure tots els canvis, es pot veure realment qui fa què. No? Llavors el tema de les avaluacions doncs, poden,
bueno, pot aportar més seguretat al que és el docent. Sí? I a més, la institució de la qual formem part també es veu beneficiada de fer aquest tipus de projectes, d'aquests plantejaments. Hi ha tota la part de reputació, no? Però tornaré a insistir, no? El fet que, ostres, des de la universitat realment es faci aquesta aposta efectiva, no? perquè hi hagi un retorn social del que s'està fent al campus de Bellaterra, no? La part, o sigui, està apartat de la ciutat. I ostres, què fan a la universitat? Doncs no ho sé, doncs editen la Wikipedia i transfereixen els continguts, doncs, que s'estan desenvolupant en entorns de recerca, en grups de recerca que hi pugui haver a la universitat, no? Arriben a les aules i de les aules es transfereixen o es dona l'oportunitat que tota la societat hi tingui accés. Jo crec que això a nivell institucional, doncs, resulta molt interessant, no? A nivell de prestigi sobretot, no? I tota aquesta voluntat que hi ha, no? de transferència del coneixement i que realment, doncs, la universitat sigui algo que realment sigui de tothom i sigui accessible a la població en general. Llavors, o sigui, nosaltres hi veiem molts beneficis a portar la Wikipedia a l'aula i que sigui un escenari d'ensenyament-aprenentatge. Llavors, ja fa anys que tenim el programa EduWiki en funcionament, llavors el nostre espai de treball natural són les universitats de la xarxa Vives. I és això, amb uns 10 anys, doncs, han desenvolupat més de 160 projectes amb universitats de pràcticament tot el territori catalanoparlant, no? Hem estat amb 18, fent coses amb 18 universitats, a la xarxa Vives n'hi ha 22, però no hem d'oblidar que aquí hem posat el mapa de les universitats. Però també treballem amb escoles, amb instituts, amb d'altres espais d'educació superior que no estan dins de la xarxa Vives, no? Tenim avui gent de l'ESBUC que ens parlarà de la seva experiència. O sigui, no ens limitem només amb l'àmbit universitari, però com que el context avui eren les universitats, presentem aquest mapa, no? Crida molt l'atenció, no? Realment, doncs, el número de projectes és molt atractiu, però al final el repte amb aquest tipus d'iniciatives és consolidar-les, no? Normalitzar-les i mantenir-les. Llavors, doncs, a la xarxa Vives els sostres són 22 universitats, no? Doncs la idea és aquesta, doncs, fer-nos presents en aquestes universitats que falten i, doncs, que la xifra vagi progressant i ens anem mantenint amb un número tan alt de projectes, perquè realment hem de pensar, no ho he dit abans, no? Que Amical Wikimedia és una entitat construïda a base de voluntaris. Llavors, aquí el que hi ha, doncs, és molt treball voluntari al darrere, no? Fent aquestes tasques d'acompanyament a les 160 classes, no? Que han estat editant la Wikipedia al llarg d'aquests anys. Llavors, ràpidament, només us faig un breu dibuix de com són aquests projectes, no? En què consisteix això de portar la Wikipedia a l'aula, que la Wikipedia, en lloc de ser només una eina, passi a ser l'escenari, no? de l'ensenyament i l'aprenentatge. Bàsicament és això, eh? O sigui, quan parlem de Wikipedia, doncs l'objectiu és que els alumnes redactin continguts enciclopèdics relacionats amb la matèria. I jo ho dibuixo com és un triangle amorós, per dir-ho d'alguna manera, l'esquema dels nostres projectes, no? Per una banda tenim, evidentment, els estudiants, que continuen sent els protagonistes, que són els que han de fer la feina de localitzar fonts, llegir-les, entendre, sintetitzar-les, processar-les i elaborar els continguts, però que tenen, evidentment, una relació amb el docent, que serà qui els guiarà, qui els orientarà, els continguts estan bé, no estan bé, són correctes, al final, qui té la paraula és el docent, però a més, nosaltres introduïm, no? I de fet és el que aporta valor amb aquest tipus de plantejament al col·lectiu de voluntaris, no? Són d'altres editors que editen la Wikipedia per gust, que els hi agrada, a més, doncs, fer aquesta tasca d'acompanyament als alumnes. Els voluntaris no fan la feina dels alumnes, però senzillament doncs, ofereixen formació, ofereixen acompanyament als participants d'aquests projectes perquè, doncs, l'aprenentatge de com es participa en un entorn wiki, de què va això del treball col·laboratiu, doncs, familiaritzar-se i que la corba d'aprenentatge sigui, doncs, el més passable possible. El plantejament és aquest. A nivell d'infraestructura pràcticament no cau res, perquè normalment
sempre treballem a la Wikipedia, com a molt doncs, es fan formacions a les facultats, no cal cap gran infraestructura, llavors el cost econòmic és relativament molt baix, no? I a més això permet, no? Com que al cap i a la fi es compta amb el suport de voluntaris i continua sent una cosa que queda entre els professors i els alumnes, és molt autosostenible, no? I una vegada s'ha fet, si l'experiència és positiva, doncs repetir-ho no costa tant i millorar-ho encara costa menys, no? Llavors, doncs, aquesta és la gràcia d'intentar-ho consolidar i llavors doncs, és quan entren en joc les institucions, no? Quan realment aquells professors que no han anat treballant per lliure en la Wikipedia, la institució per la qual treballen, doncs es fa conscient de la magnitud de la tasca que fan, doncs la posició doncs, canvia, no? I s'assumeix que s'està fent quelcom positiu i quelcom innovador amb el que és l'àmbit docent. Sí? Llavors, només a tall d'exemple de vale, això de dir a la Wikipedia, què vol dir? Doncs, un dels projectes, no, més destacats del conjunt de projectes EduWiki que tenim a la biblioteca, a la Wikipedia en català, és el projecte de bioquímica de la Universitat de Barcelona. És un projecte de bueno, llarguíssim recorregut, fa 11 anys que funciona, no? I és un professor de bioquímica, que és una assignatura de primer de medicina, té els seus 160 alumnes per any, que per equips de 4, o sigui, a més hi ha un treball col·laboratiu entre els alumnes i prou, entre ells, elaboren continguts enciclopèdics sobre bioquímica. Fantàstic. I és un projecte, doncs això, que any rere any, bueno, ja veieu els números, no? Doncs, més de 2.000 alumnes han passat per aquest projecte i s'han creat o millorat més de 700 articles a la Wikipedia en català sobre bioquímica. I realment doncs, és justament el que explicava el Xavier, no? Doncs, aquests estudiants que fan? Van a buscar articles amb revistes amb factor d'impacte, no? I ho posen en llenguatge que ho pugui entendre tothom, una explicació de bioquímica que jo personalment doncs, no entenc res i si no ho agafo de la Wikipedia difícilment ho podré agafar de cap altre lloc. No? Doncs, aquest és el plantejament, no? I bé, el que us havia comentat abans, no? Que realment i és un projecte que va sol, els voluntaris acompanyen els estudiants de fet a distància. Nosaltres pràcticament no ens fem ni presents a les classes de bioquímica de la Universitat de Barcelona. És un clar exemple del tipus de model al que voldríem arribar nosaltres. I bé, a part ho hem centrat molt en el que és editar la Wikipedia perquè és el projecte que tothom té més al cap, però jo també us vull dir que no és només ficar tecles, que aquest tipus de projectes docents no es limiten només a construir textos enciclopèdics, sinó que també depenen molt de la vostra àrea de coneixement, doncs la Wikipedia té una sèrie de projectes germans on també s'hi pot incidir, no? Doncs, i per exemple, doncs, també es presentarà un cas, no?, que treballa amb Wikimedia Commons, que és el repositori de material multimèdia, vale? Totes les il·lustracions que il·lustren la Wikipedia i més, doncs hi ha un projecte, hi ha hagut projectes docents que el que han fet ha sigut treballar directament a Wikimedia Commons, tenim d'altres projectes germans com un diccionari, doncs, incorporar per exemple doncs, traduccions, sinònims, antònims amb totes les llengües, a més també tenim Wikidites, no?, que ha sortit un diccionari abans al dipòsit digital de documents, doncs aquest com que tenia llicència compatible, aquest diccionari l'hem utilitzat per nodrir Wikidites, que és un altre projecte germà, no? Però al cap i a la fi, amb contextos educatius i universitaris, doncs potser Wikidata també és un projecte germà que us pot resultar interessant, que al cap i a la fi són dades estructurades i metadades, o Wikitexts, que és una biblioteca, per dir-ho d'alguna manera, textos que estan en domini públic, que estan transcrits, no?, per voluntaris, però o sigui, al final les possibilitats són moltíssimes i el límit és la imaginació i la disposició a experimentar coses noves i per justament, no?, que la població en surti beneficiada, però també sobretot els alumnes amb una formació lleugerament diferent i que completarà la formació que ja reben a la universitat. Jo ho deixo aquí perquè ens hem passat moltíssim de temps. No sé si teniu dubtes, consultes, comentaris, i si no, doncs faríem una pausa ràpida i...